Lo que sí tenim clar és que no se pujarà, com ja és habitual des de fa, crec que són 4 anys, en tota la legislatura, no s'ha pujat ni una tassa ni un impuesto, se congelaran tots i és possible encara que alguna tassa o preu públic, algun servici, se pugui revisar perquè estem en ello, revisant costes, revisant número d'usuaris, revisant ingressos, per a tratar de, en aquells que estiguen els ingressos, diríem, molt pròxims als costes, pues fer alguna rebaixa addicional en algun